Vam dedicar la jornada Cello Lab del 15 de febrer a Beethoven. Pel matí vam organitzar el treball entorn al Ghost Trio, combinant les sessions introductòries per preparar el cos amb el taller d'improvisació i anàlisi pràctic. Vam acabar la jornada amb un taller de composició col·lectiva desenvolupant una sardana a partir d'un tema de la Simfonia Pastoral. Vam anomenar la peça Sardana Pastoral i amb aquesta petita composició ens vam adherir al Beethoven Pastoral Project.